Bé, ahir vam aprofitar que teníem pregunta oral en el ple al govern, justament un 25 d'abril, data molt important per als valencians, per preguntar-li al ministre Montoro si pensava rectificar en els seus pressupostos per al 2017, que són agressius per al País Valencià, sumats a una llarga història de menyspreu econòmic i financer inversor cap als valencians. La resposta de Montoro, com podíem esperar, és que aquests pressupostos són molt bons per al País Valencià i el que hem de fer des de compromís és votar-los a favor. Òbviament, cap sorpresa en el guió, però de nou tornen a evidenciar aquesta gent el cinisme que tenen, la poca vergonya, perquè haguem pogut dir que, bueno, que sí, que van a fer algun tipus d'inversió més, però simplement va ser això, dir que això són els pressupostos que hi ha i que són bons. I lamentem, no?, aquesta actitud cínica d'un ministre que representa el pitjor de la política espanyola. Bueno, victimistas no, realistas, desgraciadamente. Y desleales ustedes desde el primer momento. Dicen que la esperanza es lo último que se pierden. Yo no sé si ustedes la perdieron ayer, pero nosotros hace mucho tiempo que la perdimos ya. Porque de ustedes no esperamos nada nuevo. No sabemos hoy con qué nuevo caso de corrupción o detenciones nos van a sorprender. Lo que sí que sabíamos es que de sorpresa ninguna, que perdón... petición de perdón por el maltrato a los valencianos y propósito de enmienda, ya hemos visto que no tenía ninguno. Con estos presupuestos generales del Estado, la inversión por habitante del País Valencià será de 119 euros, muy por debajo de la media española, como usted muy bien sabe, que es de 185. Si esto fuera un hecho puntual de este año, pues sería un acto de solidaridad que los valencianos gustosamente haríamos. Pero cuando llevamos más de 25 años así, eso es simplemente expolio. Nos saquean, no invierten, no son justos en cuanto a lo que aportamos y al número de población que tenemos, y lo poco que presupuestan, usted sabrá mejor que yo, que luego no lo cumplen. En 2016, del presupuesto de fomento, que ya era ridículo, únicamente el 40% de lo presupuestado ha sido ejecutado. Simplemente, dejen de maltratarnos. De ser una tierra rica, como éramos, con 20 años del Partido Popular en el País Valencià, nos han hecho una comunidad extremadamente pobre. Usted lo entenderá, sabe perfectamente que si no lo hace tan pobres, su banda, su partido político que está saqueando el País Valencià durante años, no podrá saquear igual de alegremente un país pobre. Pero si hasta la portavoz de su partido político, las Cortes Valencianas, firmó una declaración en la cual reconocía que eran unos presupuestos injustos, imagino que usted también lo entenderá. Si en 2015 y 2016 los presupuestos eran de despropósito, en 2017 todavía más. 582 millones. Destinan un 6,9% del total cuando somos casi 5 millones, casi el 11% de la población. No pedimos que el gobierno nos dé lo que no nos corresponde, simplemente pedimos un trato justo. No hablamos ya de los 13.000 millones de euros que podríamos hablar de la deuda histórica que acumulan con el País Valencià. Justamente hoy es 25 de abril, fecha señalada en el País Valencià por la derrota de Almansa en 1707, con la pérdida de nuestros fueros. ¿Sabe usted cómo recordamos a Felipe V, el que nos saqueó, maltrató y quemó nuestras tierras? Lo recordamos con una foto cabeza abajo. Hoy, 25 de abril, también queremos poner cabeza abajo a quien nos continúa saqueando, maltratando y quemando nuestro futuro. Gracias. Sí, a ver, el que resultaba evidente es que en la moción que presentaba el Partit Popular era un brindis al sol, el que deien que estaba molt bé l'acte altruista de ser donant en vida de part dels teus òrgans pa millorar la salut de tres persones, però en la mateixa moció, en la seva exposició de motius, raonaven el que reconeixien que havia un problema. I en lloc de concretar unes mesures, com hem fet nosaltres des de Compromís, concretar quatre mesures exactes en les quals demanàvem que se modifiqués la legislació tant laboral com de la seguretat social perquè fos reconegut tant el dret a la baixa quan eres un donant viu, tant el dret a tindre permisos i llicències en temps d'horari, en l'horari laboral, poder anar a fer-te les proves prèvies a la donació, i després també legislar en termes de no ser perjudicat per l'acte de ser una bona persona. En ser una persona que dones part dels teus òrgans a altres persones, resulta que hi ha companyies i empreses que resulta que fan modificacions en els contractes de seguros de vida o préstecs hipotecaris, per exemple, el qual provoca que ser una bona persona et resulti perjudicial. Entonces, nosaltres, en lloc d'anar una moció en la qual fos molt pomposa però que no concretava res, hem pensat que la idea era correcta, era concretar-la molt més, ser molt més específics i exigir una sèrie de modificacions legislatives molt concretes i molt afinades perquè no hagués lloc a dubte ni a joc
en què es poguessin escolar certes problemàtiques que es produeixen ara en els donants vius. A tot això, el Partit Popular ens ha dit que nosaltres fèiem una... que no entenien el que proposàvem, no sabíem el que estàvem proposant, el qual ens ha sorprès molt, perquè una persona per poder-se comunicar i rebre una informació i entendre-la, primer t'ha de preguntar quines intencions i quins fonaments tècnics tenen aquestes afirmacions. El Partit Popular, en la seva nova política que diu que és de mano tendida i negociació, en nosaltres no ha vingut a parlar, no ha vingut a preguntar-nos el que no entenien de les nostres esmenes i, per tant, ens hem deixat molt sorpresos en, per un costat, dir-nos que no les entenen i després no acceptar-les quan, si mires el resum del plenari, es veu com la majoria de grups parlamentaris li demanaven bàsicament el mateix, ser molt més concret en la legislació i ser molt més afinats en el que demanem. Des de Compromís proposem coses clares. Una, que la donació d'òrgan per part d'un donant viu sigui causa efectiva d'incapacitat temporal per al treball, incloent tot el temps del procés de donació i el temps de la seva recuperació posterior. Dos, garantir l'assistència sanitària gratuïta al donant en totes les patologies imputables a la donació. Tres, incorporar un punt G a l'article 37.3 de l'Estatut dels Treballadors sobre permisos remunerats i temps imprescindible per a realitzar-los que diga exàmens i proves prèvies a la donació d'un òrgan per part d'un donant viu i per a la preparació a la donació i trasplantament que ja hagin de realitzar-se dins de la jornada laboral. I, per últim, legislar per a evitar que els donants siguin penalitzats per motius atribuïbles a la seva donació en contractació d'assegurances i préstecs. Gràcies. Gràcies, senador Navarrete. De nou, com hem dit i com se pot veure en els vídeos de les intervencions, el Partit Popular té una sèrie de temes que trauen quan no saben de què parlar o quan volen crear cortines de fum. Esta setmana ha sigut una setmana negra per al Partit Popular en quant a corrupció. No sabem si mentre estem gravant este vídeo apareixeran uns casos de corrupció, si demà hi haurà uns casos de corrupció, detencions, complicacions judicials de dirigents del Partit Popular, però és una setmana molt complicada per a ells i és la pinguda de pèl la sempre recurrida Venezuela. Venezuela, sabeu que quan el govern té un problema, els informatius públics, inclús privats, obrin parlant de Venezuela, no parlen del que està passant, de les detencions dels presidents autonòmics o de coses d'aquestes. De nou, en parlar de Venezuela, nosaltres han dit que bé, anem a condenar qualsevol tipus de país, d'estat, d'administració que atende contra els drets humans, no sóc contra la democràcia. I hem fet una esmena de 360 i pico punts, en la qual es fem un repàs de tots aquells països que suspenen segons Amnistia Internacional en drets humans i tots aquells països que, per exemple, l'homosexualitat està penada en la presó o en la pena de mort, també s'han recordat aquells països que són dictadures, de fet, i algunes de les quals s'han recordat com el nostre president del govern se fa fotos sense cap tipus de problema ni els dictadors sanguinaris. Cap d'aquestes esmenes ha sigut acceptades i l'han retret el seu cinisme. Parlem de Venezuela, però parlem del que vulguin. És a dir que el vincle que tenim a Venezuela potser no els tinguem en altres països perquè no parlen el castellà. Ens hem recordat el cas del Sàhara, el que està passant, que parlen castellà, el cas de Guinea, que parlen castellà, però sabeu que això no els molesten. De nou, tornaran a parlar de Venezuela, desgraciadament, i es va molt bé que en Venezuela estigui hi ha una inestabilitat política perquè sempre podrem tirar mà d'ella per a no parlar d'altres problemes reals que afecten a la gent que vivim en aquest país. Saludos a la gent que ha vingut aquí de Venezuela. Desearle la solución del conflicto, que sea democrática y que sea de consenso y buscar, por fin, la solución de todo lo que está pasando en ese país. Venezuela, la unidad de España y la defensa de las diputaciones son sus temas más recurrentes. Desde esta Cámara, usted lo ha explicado 38 veces, creo que ya se ha debatido, ¿no? Hemos presentado 368 enmiendas. Para Ciudadanos es un insulto. Para mí es un insulto que ustedes únicamente tengan en su mente Venezuela y no tengan ningún problema cuando su presidente del Gobierno se vaya a hacer fotos con dictadores sanguinarios de dictaduras como es la de Obiang. Ahí no les molesta. A mí me molesta Venezuela, me duele Venezuela, pero me duele Venezuela y me duele lo que está haciendo Marruecos con el Sáhara. Ustedes vetaron una declaración institucional pidiendo a Marruecos, un país vecino, que cumpliera las resoluciones internacionales. No gesticule que... Ustedes no tienen ningún problema con lo que está pasando en Turquía. Ustedes tienen la poca vergüenza. Ustedes, los que amparan regímenes dictatoriales, amigos de dictadores, explíqueme por qué no aceptan ni una sola de las enmiendas, ni una. Condenamos dictaduras sanguinarias, condenamos donde existe la pena de muerte.
condenamos donde se fusila y se mata homosexuales por siempre ese hecho. Y a ustedes eso no les molesta, porque no es Venezuela. Bendito, bendito. Bendito mantra, qué bien que les viene, ¿eh? Mientras hablamos de Venezuela, no hablamos de sus corrupciones. Qué bien que les viene. Qué hipócritas que son ustedes. A mí me duele Venezuela, como todas las dictaduras, las que a ustedes no les duelen. Yo perfectamente hubiera votado a favor de esta moción, pero es que ustedes no han tenido la vergüenza de aceptar ni una de las enmiendas que hemos presentado. Por favor, señorías, guarden silencio. Agradecería un poquito de silencio. Ustedes, demagogos ustedes, que permiten que senadores de esta Cámara se vayan a Siria a reunirse con el sanguinario al-Assad días antes del bombardeo químico y no pasa nada. ¿Quién ha pagado ese viaje? ¿Lo ha pagado esta Cámara? De espaldas, ¿no? Usted no tiene ningún tipo de vergüenza para que senadores de esta Cámara se vayan a la dictadura de Azerbaiyán a untarse de caviar. ¿Quién lo paga? Y no tiene ningún tipo. Claro, Venezuela. Venezuela es la respuesta para todos. Corruptos, sinvergüenzas, hipócritas. Señoría, modere las palabras. Modere las palabras. Son ustedes unos hipócritas. Silencio, por favor. Contienen todos los regímenes dictatoriales. Amigos de los dictadores, como son ustedes. Señoría, guarden silencio. Le quedan 10 segundos, termine. Qué bonitas eran las fotos de cuando Aznar se reunía con Hugo Chávez y elogiaba al régimen de Venezuela. Qué bonitos tiempos aquellos. Termine, ¿cómo señoría. Ha cambiado? Termine, ¿cómo ha cambiado señoría. El cuento? Termine, señoría. Gracias. Sí. El tema ferroviari és un tema recurrent, crec, que veient aquesta moció a tot el territori de l'estat espanyol, no? I el que hem fet en aquest cas ha sigut doncs, portar la veu de partits que no tenen veu, aportar les idees, el treball, la feina, les aportacions, les idees que veuen la gent del territori, en aquest cas la Unió del Pueblo Leonés o el Partido Castellano, han portat les seues idees, ens han aportat el que veuen ells com a temàtica fonamental per aquesta infraestructura, que són els trens, els FEBE, els trens de via estreta, en coses que eren fonamentals per al servici i que des de Compromís les entenem, perquè tant nosaltres també les patim al nostre territori, però que qui millor que ells ser els que ens traslladen l'opinió de la gent del territori per nosaltres traslladar-los. Nosaltres el que hem fet és simplement una corretja de transmissió entre les seues idees i la veu del territori, i com que ells no tenen la possibilitat de fer aquesta transmissió i aquesta fer l'altaveu, nosaltres som l'altaveu d'aquests companys per l'aportació. El que ha resultat força curiós és que el Partit Socialista, que era el presentant de la moció, ens ha acceptat totes les esmenes, el qual ha sigut una sorpresa positiva. Estem contents perquè resultarà que les idees i les propostes tant de Unió del Pueblo Leonés com del Partido Castellano resulta que són bones perquè el proposant de la moció les accepta, i evidentment el que ha resultat clar, ja el desenllaç negatiu ha sigut que pues, el Partit Popular en el seu rodillo al Senat pues, ha decidit que nada de mejorar el FEBE, nada de mejorar la vía doncs, que va des de León hasta el País Basc, pues bueno, és el que hi ha. El Partit Popular al Senat és el que fa, és no negociar, com dèiem antes, no parlar, no entendre la posició del resto de partits polítics i aplicar el seu rodillo. Analizar la possibilitat de sol·licitar su declaració com patrimoni de la humanitat a la UNESCO al tratar-se de la major infraestructura ferroviària de via estreta de l'Europa occidental, pròxima a complir 125 anys. Para terminar, una vez más, agradecer a la Unión del Pueblo Leonés por su trabajo y sus aportaciones, que sepáis que nos tenéis aquí para representaros. También agradecer al Partido Castellano su trabajo y sus aportaciones y sepáis que tenéis aquí un altavoz en nuestros senadores. Gracias, señor presidente. Portàvem ja el tema des de feia setmanes, des que han presentat aquesta moció, en molta tensió i pressió mediàtica, perquè nosaltres pensàvem que aquesta moció era una declaració de guerra cap als valencians. Era una moció que únicament havien presentat els senadors del PSOE andalusos, de Castella-La Mancha, de Madrid i de l'Aragó. Òbviament, ni l'únic valencià que hi ha, ni l'únic català que hi ha, ni els dos murcians l'havien signada, ni tampoc el president del grup parlamentari socialista, que això ja indicava que aquesta moció no era molt de consens quan tot el signe. Nosaltres pensàvem que era
insultant, demanar com a prioritari el corredor central i deixar com a segona opció el corredor mediterrani per litoral, que és el que afecta a la majoria de ports de l'Estat i sobretot a les que són les economies més potents de l'Estat espanyol, com són les de l'Arc Mediterrani. Nosaltres vam presentar dues esmenes i aquestes esmenes no van ser acceptades. Pensàvem que era un error ficar com a prioritari el corredor pel centre i també que era un error que aquest segon corredor secundari i subsidiari del central, que era el del litoral, acabarà únicament en Almeria i no en altres illes, que és el que volem, perquè això se convertiria en un cul de sac. Van fer les esmenes i les esmenes no van ser acceptades i avui el Partit Socialista s'ha vist en una situació molt complicada, on ha vist que els senadors valencians, català i de Múrcia havien de votar a favor d'aquesta proposta o posar en evidència la divisió que hi havia el Partit Socialista. Han intentat una esmena transaccionada amb el Partit Popular, que el Partit Popular també acabava dient el mateix, que primer el central i després ja veurem si queden diners per al litoral. Nosaltres pensàvem que aquesta proposta no era insuficient, no era la nostra, i no han volgut donar el nostre suport. Han estat pressionant quasi 3 hores per a intentar que signarem i s'ha de transaccionar perquè pugui aixir endavant. S'han negat i al final s'han vist forçats a retirar-la perquè si no era aixina posant en evidència a mitja part del Partit Socialista. Pensem que és molt preocupant el que està passant al Partit Socialista. Pensem que tot això és una estratègia política de la seva precandidata, la presidenta d'Andalusia, Susana Díaz, per a guanyar complicitats en Aragó i en Castella. La Manxa, sabent que això, que el territori valencià i català pues, no contenen ells de nou. Ens pareix molt greu el que ha passat, ens pareix molt greu la pressió que em diu que està patint tant nosaltres com altres grups per a acceptar aquesta esmena, per a salvar-li el cul, parlant mal i clar, a certs dirigents del Partit Socialista, i al final el que hem aconseguit és que aquesta moció se tirarà cap darrere. Sabent que una moció no implica res, no obliga el govern a fer res, nosaltres hem de lluitar contínuament en els pressupostos de generals de l'Estat perquè hi haguem partides suficients i urgents per a fer possible el corredor mediterrani pel litoral, quan abans millor. Serà el Partit Popular i el Partit Socialista qui tornen a posar-se en evidència i voten a veure què és quin tipus de model ferroviari volen per a l'Estat espanyol. Ens hauria agradat que en lloc de vostè posar al PSOE, posar al Partit Popular en el govern, estiguera governant l'esquerra i tinguérem un estat que pensara en les autonomies. Un model d'estat que pensara en totes les autonomies, en la vertebració de l'estat i no únicament en l'egoisme de la cúpula rància del PSOE andalús. Per tant, ens hauria agradat. Nosaltres hem presentat esmenes demanant inversions en el ramal de Tarragona a València, València a l'Encina, Múrcia a Almeria, Almeria a Granada, el de Sitges a Boadilla. Vostès únicament pensen en el seu melic. Agrairia que no m'interrompin com jo no interrompisc a ningú quan està parlant. També es pareix un insult que el corredor mediterrani, el corredor litoral, que únicament fa menció d'ells com a secundari, no s'acabarà en Almeria, perquè d'Almeria a Sitges fa falta. Respeto. Para poder dialogar, respeto al Partido Socialista, respeto al Partido Socialista de Andalucía, que no es ninguna casta ni ningún linaje, sino que lleva gobernando Andalucía porque así lo han querido los andaluces. Y por tanto, respeto a los andaluces. Y le digo más, el nacionalismo de izquierda, que dicen ustedes, es un perfecto oxímoron. O sea, es nacionalista o se es de izquierda, que lo tenga usted claro, señor Mulet. O se es nacionalista o se es de izquierda. Nacionalista es el sustantivo y de izquierda el adjetivo. Se ha inventado usted unas cosas que no están ni en la voluntad del Partido Socialista, ni en la exposición de motivos, ni en la parte dispositiva de la moción. Ha construido usted un discurso contra el Partido Socialista y no le va a resultar gratis. Tomamos buena nota. Y por tanto, respeto a todos, respeto al resto. Hay gente que llevan 32 años gobernando con tramas corruptas, robando, con sus expresidentes imputados. Así se puede gobernar, efectivamente. Nacionalismo rancio, ¿saben cuál es el nacionalismo más rancio que hay en España? El españolista, el suyo. Hay pocos nacionalistas de izquierda, seguramente, pero seguramente hay muchos más nacionalistas de izquierdas que izquierda en el Partido Socialista que ustedes representan. Así es la vida. Hace 25 años, un gobierno de un señor, llamémosle X, construyó un AVE entre Madrid y Sevilla.
Ahora, 25 años después, la segunda y la cuarta comunidad autónoma más poblada del Estado, que justamente son vecinas, continúan con un cuello de botella en Vandellós, gracias también a los gobiernos del Partido Socialista. La segunda y la tercera ciudad de España no están conectadas por AVE, gracias también a los gobiernos del Partido Socialista. La tercera y la quinta ciudad de España, Zaragoza, no están conectadas por AVE ni por una línea decente, gracias también al gobierno socialista. ¿Por qué presentan esta moción? No puede el puerto de Algeciras tener una salida por el corredor litoral. Dicen, no, bueno, que llegue hasta Almería y después ya veremos si queda dinero. Eso es lo que dicen ustedes, no dicen nada más que eso. Sé leer perfectamente, sé leer sus intenciones, sé leer quién ha firmado y quién no ha firmado su propuesta. Por lo tanto, perfectamente sé leer. El PP, ustedes, los nacionalistas rancios que ustedes hablaban, tienen una visión del Estado central, jacobina, rancia, radial, borbónica y errática. Iniciaron ustedes el modelo ferroviario faraónico para el beneficio de las grandes constructoras, esas amigas suyas, que han absorbido las inversiones de trenes de cercanías y también de mercancías. Mucho AVE para unir Madrid con las pequeñas ciudades, radialmente, pero nada para mejorar la conexión en cercanías o en mercancías. Así estamos todavía ahora. Y tengo que terminar. Ahora ustedes profundizan con un nuevo modelo nefasto y simplemente decirles que el corredor mediterráneo tiene que ir por el Mediterráneo. Y nosotros votaremos, ¿saben qué? No, es no.